Bé, les imatges encara no estan a punt, però com que no les utilitzaré ara immediatament, doncs començaré. La veritat és que potser hem sentit ja moltes paraules, no?, en aquesta última hora i mitja. Jo ja estic una mica cansat, suposo que vosaltres també. Intentaré, per tant, ser breu, no?, en fi, per passar ràpid. Jo, de fet, només volia presentar-vos ràpidament el recorregut de la meva companyia de dansa, que dirigeixo, no?, en relació amb la ciutat de Tournefeuille, no?, des dels anys 2000. Des del 2000. Vam signar, doncs, un acord amb la ciutat i els descriuré molt ràpidament, una mica, en fi, el detall històric del tipus de tasca que hem realitzat, i sobretot parlaré de la relació entre una ciutat i del que és el seu recolzament sòlid com el granit, no?, a una companyia, cosa que després li ha permès, doncs, portar a terme coses inesperades, no?, improbables, fins i tot per nosaltres mateixos. I l'any passat, doncs, en una escola secundària vam fer una cosa que ara us exemplificaré. Esperem un momentet. El que faré seré, en fi, parlar de tres coses, no?, una mica història de la relació, què hem intentat desenvolupar com a intervenció en l'espai públic, no?, de manera una mica diferent, i després us donaré un exemple d'una intervenció que ho ha barrejat una mica tot, no?, a l'escola secundària professional de Tournefeuille, que, en fi, no és una zona on, amb alumnes obligatòriament, en fi, predisposats a l'art, predisposats a rebre'l, no?, era una mica un repte. I la companyia en si té una estructura de producció, de creació d'espectacles, en l'àmbit de la dansa contemporània i, de manera més concreta, dansa contemporània, però improvisació, sobretot. És a dir, espectacles en els quals una gran part de les propostes es decideixen en el moment, no?, en funció de les circumstàncies. La companyia treballa des del 93, i l'any 2000, de manera una mica aleatòria, doncs, en fi, a Tournefeuille, vam portar a terme una primera acció, vam proposar un exemple del nostre treball, les coses van funcionar força bé, molt ràpidament, i bé, vam establir a partir d'aquí un conveni amb l'Ajuntament en tres línies, bàsicament. La primera era creació d'espectacles de dansa contemporània, seria l'activitat més clàssica de la companyia. La segona línia consistiria en la transmissió de la nostra manera de fer cap a amateurs i alumnes, estudiants, això és important, i després hi tornaré. I el tercer eix, o la tercera orientació, seria com podia la companyia insertar-se, participar dins les propostes culturals, els esdeveniments culturals de la ciutat, no? Com, sense transformar la companyia, com podia participar en les diferents propostes de la ciutat, no? I, evidentment, doncs, com podia, en fi, enriquir-les, desenvolupar-les, etc. Voldria explicar-vos dues coses. D'una banda, tindríem que la relació amb la ciutat de Tournefeuille es va fer establir una col·laboració força particular. Ho fem amb una independència de la companyia respecte de la ciutat i a l'inrevés, i amb un respecte molt gran respecte a les orientacions de cadascú dels dos partners, no? La companyia pot proposar projectes a la ciutat i la ciutat pot associar-s'hi o no. I al revés, la ciutat fa determinades propostes, convida a la companyia a participar en determinats projectes i la companyia, doncs, pot decidir o no participar-hi. És important, no?, perquè això dona molta llibertat a dues parts i això, doncs, obre un gran camp de possibilitats no obligatòries,
però que al mateix temps ens obliga a una certa convergència dels projectes quan es fan, no? Conjuntament. La segona cosa important en aquest marc seria que la companyia, d'entrada, evidentment, compartia, no, en la seva pràctica, que eren les mateixes que les de les idees d'intervenció política de l'Ajuntament, i sobretot estic parlant d'aquesta idea de desenvolupar accions davant de públics diferents, de manera original, no necessàriament convencional. I en aquesta primera trobada que vam tenir amb la ciutat de Tournefeuille, doncs la proposta va ser: feu tres propostes senzilles, una un petit espectacle, teatre clàssic, una intervenció al carrer, a l'espai públic, i després una soirée que vincularia diferents aspectes de la dansa, integrant-hi associacions, doncs, de dansa tradicional que ja existien a Tournefeuille. Aquests van ser els tres àmbits on vam dir punt de trobada, no? I l'espai públic aquí va ser molt determinant. La política de la ciutat, doncs, va molt en aquesta línia, en aquesta direcció. En aquesta relació a l'espai públic, voldria aquí diferenciar entre dues maneres d'intervenir per part de la companyia. D'una banda, tenim les peces, projectes, que es desenvolupen en un espai determinat. Són projectes que es construeixen, que s'anuncien, que es desenvolupen en una perspectiva precisa en relació amb el lloc, en relació amb la circumstància i en relació amb el públic. Això seria una intervenció força comuna, força habitual, que permet permetre a gent que no obligatoriament tindria accés a això, doncs, en fi, trobar-se en el seu dia a dia de cop, o bé hi arriben i s'ho troben, o bé els conviden a anar a un lloc inhabitual, no? I allà tenen l'oportunitat de veure, doncs, una peça de dansa, no? En fi, això és un primer tipus de coses. Aquí n'hem fet moltes. I després tenim el que jo anomeno les intervencions salvatges, no? Salvatge en el sentit que no s'anuncien, és a dir, sorprenen la gent allà on es troben, sense que hi hagi gent disposada a veure-ho a priori, no? I que a més doncs, estan deslligades de qualsevol referència a priori, no? És a dir, no és una peça que tingui un principi, tal, no, en tal lloc, amb tal proposta, no. És interessant perquè és una cosa que porta a una interacció entre els artistes i la ciutat, sí, però també entre l'artista i la proposta artística, que clarament està a una altra banda, no? I que, en fi, interroga de manera més política, no? El que és la presència de l'art a l'espai públic, en el sentit que clarament es posa en qüestió, de cop, la meva visió del meu dia a dia, perquè de cop, doncs, hi surt una cosa inhabitual, una cosa fins i tot extraordinària, que fa que l'observador s'hagi de posicionar, no? Ha d'optar, no? En un moment determinat. I aquí, clar, tenim totes les possibilitats a l'abast. L'opció pot ser, doncs, aturar-se i mirar una estoneta, aviam què passa. I hem vist coses molt sorprenents, no? A Tournefeuille. No sé, una cosa, per exemple, que era una espècie de deambulació amb bicicletes antigues i tres personatges una mica estranys. I durant una hora i mitja, hi va haver gent que ens van anar seguint, no? A vegades ens seguien un quart d'hora, 20 minuts, no? La seva circulació normal. I a part, una altra reacció era venir a parlar amb els artistes i dir, escolti, què passa aquí, no? Què estan fent, no? Una altra manera de passar això. Si no, comentaris entre la gent, no? De vegades, trucades a l'Ajuntament dient, escolta, hi ha uns bojos al mig del carrer, sisplau, truquin a la policia, que sigui, no? Una altra acció molt interessant, també, en una rotonda, estaven allà, en fi, jugant amb el terra, i doncs, va arribar
va arribar algú amb un cotxe, es va aturar de sobte i va sortir com un boig per intentar donar-los uns primers auxilis, perquè estaven allà estirats a terra i, en fi, pensava doncs, que hi havia hagut un accident. No? I es va adonar doncs, que era un happening, no? Una intervenció. Bé, tot això provoca fregament, no? Uns creuaments que en fi, doncs, són interessants. Oui, juste pour préciser que dans cette deuxième forme, évidemment, només volia precisar que, clar, en aquesta segona fórmula, la improvisació hi és molt important. Sempre hi ha un objectiu, no, respecte del públic i del lloc, no, que això sempre, diguéssim, presideix sobre la proposta, però tot i això, doncs juga molt amb les circumstàncies, amb la gent, amb les reaccions de la gent, en fi. Dans ce cadre-là, on a investi pas mal. En aquest sentit, doncs, torna a fer, doncs, hem entrat en molts llocs, les rotondes, els cinemes Utopia, no, els quals també hem intervingut moltes vegades, locals comercials també, el pàrquing d'un supermercat, per exemple, o en llocs que anomenem semipúblics. Per exemple, si és una administració, no, a Correus, doncs, a la vegada, doncs, en fi, un lloc públic, però no és un carrer, no? Bé, per deixar de parlar una mica, ara us mostraré algunes imatges d'això que acabo d'explicar, si ho aconsegueixo. Voilà, donc ça c'est des interventions qui sont dans un cadre de pièces. Bé, aquí són això, són peces, no? Això és el festival Trajectos de l'any passat. Aquí es convida el públic i doncs bé, segueixen la proposta, hi ha trobades a diferents llocs, són això, propostes artístiques de dansa, no? Una altra proposta és una peça que anomenem La platja. Consisteix a col·locar una platja a la ciutat, no? Una mica de sorra, les típiques cabanyetes de platja, els vestuaris, amb banyistes. Bé. Aquí hi ha algú que telefona, no? A la cabina telefònica, i al costat, doncs, hi ha això, no? Hi ha aquesta confrontació entre el que és un indret referenciat, no? Conegut, però trencant el context. Aquesta proposta... Sí, jo havia buscat alguna cosa al voltant del que seria el far niente en italià, no? No fer res. Realment, en una hora van fer molt poques coses, no? I és molt interessant com això va modificar la relació amb el temps, no? D'aquells que passaven per allà. Doncs que, no sé, venien, s'aturaven a mirar-ho o cada cop es veien sorpresos per aquesta instal·lació. Moltes vegades el que feien era enlentir la seva marxa, no? Entraven en un ritme diferent. Hi va haver sort perquè feia un temps fantàstic, no? Perquè clar, fer la platja sota la pluja és una altra cosa. I aquí tenim una altra proposta, no? Que té a veure amb això que deia abans, que per nosaltres és important que hi hagi una relació entre la part amateur i la part professional. És una proposta que vam fer dins el marc de Trajectos amb un grup d'amateurs d'Osca, no? Una altra vegada el cub d'abans, això és Avinyó. Una intervenció del taller coreogràfic en una exposició.
sur cet aspect-là. I tornant un moment a aquest aspecte, la companyia, des de que es va implantar a Tournefeuille, ha desenvolupat una part companyia professional, no? I des del principi aquí hem intentat que hi hagués una transmissió de la nostra manera de fer als amateurs. Vam crear, per tant, un taller coreogràfic amateur d'unes 10 persones que hem integrat en la feina de la companyia i de la ciutat, en la mesura que és una transmissió real, no?, de la manera de fer de la companyia. Clar, doncs amb un timing i una intensitat diferent, no?, perquè són amateurs, com deia. Però el nivell d'exigència és el mateix, eh? És a dir, la relació amb l'amateurisme aquí no és inferior, eh? No, es tracta de transmetre amb un ritme diferent, una manera de fer artística, eh? I fer que aquesta gent visqui, toqui, què vol dir fer aquesta feina, què vol dir posar-se en joc, no? De seguida, doncs, aquest taller coreogràfic, perquè treballa en base a la improvisació i convertint-la en un espectacle, doncs volíem que això es posés en joc i que proposés, que presentés peces i propostes. Des de fa 7 o 8 anys, per tant, el taller coreogràfic intervé en propostes de la ciutat, les Nuits d'Euphorique, en una exposició a la Mediateca, i això per mi és molt important, perquè parlem d'aquesta articulació entre el món professional i l'amateur. I el taller té aquesta estructura, no?, que estableix aquest vincle amb aquells que venen, doncs, per seguir un curs, que volen, doncs, desenvolupar una pràctica artística, i el que seria l'aspecte professional, la companyia, que presenta uns espectacles i que intenta arribar a un públic, doncs, dins un format artístic treballat. I aquest intermediari és molt important perquè participa dels dos mons, no? Del que és l'acció d'apropiació de l'experiència personal i al mateix temps del que és la posada en escena real i en circumstàncies oficials. I això està molt vinculat a la política de la ciutat, no? Tot això es posa en joc i avui en dia pensem que aquest taller coreogràfic té una qualitat molt interessant. Són persones que treballen des de fa molt de temps i que poden proposar en poc temps coses interessants. Bé, això era una part, no?, que he fet pel que fa a aquesta relació, aquesta continuïtat que hi pot haver, en la nostra opinió, entre aquella persona que ve a veure'ns, la persona que ve a practicar, i aquella persona que, més enllà, porta a terme una recerca, una creativitat a través d'això, i després aquell que n'és professional, no?, l'artista, que ho ha convertit en la seva feina principal, no? Dans le registre des interventions un peu plus sauvages. Pel que fa al registre d'intervencions més salvatges, també us mostraré aquí. Ah, no. Ho acabo de perdre. Voilà, intervention un peu plus sauvage. Sí, ara. Donc là c'était un stage simplement un stage dans Això era un stage. Dansa i arquitectura. Eren 7 o 8 ballarins i bé, doncs van envair espais de Tournefeuille, no per mostrar res, sinó per treballar, per experimentar, per fer recerca. Aquí tenim una intervenció a la Mediateca també, no? Quan hi va haver una inauguració, jo ara me'n recordo que s'inaugurava. Ça c'est l'inauguration du cinéma Utopia. Això és la inauguració dels cinemes Utopia. D'RDC a Tournefeuille, implanté depuis 4 ou 5 ans. Fa 4 o 5 anys que es va obrir a Tournefeuille. Une intervention dans le parc. Aquí tenim una intervenció al parc de la Mediateca. Une intervention au cinéma Utopia. Una intervenció als cinemes Utopia. Ah, donc quel le rapport forcément au public. Aquí veiem que la relació amb el públic, doncs, pren formes molt diferents, no? A vegades fins i tot participatives, no? Là c'est l'atelier chorégraphique. Això és el taller coreogràfic.
toujours l'atelier chorégraphique. El mateix, el taller coreogràfic. Voilà, quelques exemples d'interventions qui sont non prévues, alguns exemples d'intervencions no previstes i la gent de cop doncs, es troba amb la nostra presència. Je vais juste pour finir vous raconter rapidement une intervention qu'on a faite sur le lycée donc professionnel de Tournefeuille. Us explicaré una intervenció amb aquesta escola secundària professional. Interessant perquè era una barreja de totes dues coses, no? Ho vam parlar amb en François. I volíem que en aquell lloc, no? En aquesta escola professional, on hi ha nois de 17, 18, 20 anys, que no són en principi gens sensibles a l'art, no? Doncs la idea era, bé, què podíem proposar, com podíem permetre que hi hagués una intervenció i un contacte amb aquest tipus de pràctica, amb aquest tipus de pràctica. I ens vam dir, bueno, ho farem de manera secreta, és a dir, sense anunciar-ho. Només ho sabia el conseller principal d'Educació i la subdirectora del centre, i vam dir, sorprendrem, no? Però ho farem de manera, en fi, durant dues setmanes anirem renovant les propostes perquè hi hagi diferents portes d'entrada, diferents possibilitats de trobada amb els alumnes i amb el personal del liceu i la proposta que se'ls hi fes. Per això vam decidir començar instal·lant una obra de plàstic al centre de l'edifici, no? Era la tornada de vacances i els nois es van trobar doncs, aquest cub que heu vist abans amb una estàtua al mig. Què passa? Què és? No? Després ho vam fer evolucionar. No? Cada dia hi havia una cosa nova, no és que ho deixéssim allà i prou. No? Cada dia vam fer una petita intervenció. Una estàtua, després un petit comentari escrit. Això durant 5 dies. Durant 5 dies els alumnes ens passaven parlant d'això, feien preguntes, vam filmar una miqueta molt discretament i això doncs era va ser la primera fer acció d'interrogar, no? Ningú sabia què passava, no? Ningú, ni el personal, ni els alumnes, i això va fer que sortissin un munt d'hipòtesis, no? De reflexions, què està passant, no? Us ho ensenyaré. Voilà, si je retrouve le bon. Alors. Voilà. Donc ça c'était la Això és el que es van trobar. Aquesta és la instal·lació. El primer dia això. El segon dia hi vam posar una segona escultura. El tercer dia hi vam afegir un comentari sobre què és l'artista, què és la seva feina, situar això dins un marc artístic. I l'últim dia hi havia un llibre d'or, no? que com es fan als museus, permetia doncs, que els espectadors doncs, hi diguessin la seva. Això va ser la primera etapa. La segona etapa va ser... Bé, això és una possibilitat de trobada. I ara és important que hi hagi una trobada amb els artistes, no només amb l'obra, sinó amb els artistes. Vam organitzar, doncs, un temps de residència curt, de dos dies, no? De la companyia, dins del liceu, no? Dins d'aquesta escola secundària. Senzillament van ser tandes d'assajos al gimnàs, la nostra presència durant els menjars, el self-service, i després petits assajos als passadissos del liceu, no? A les hores de classe. No és que fos molt visible, però al mateix temps doncs, estava present, no? I això va permetre moltes trobades i intercanvis, no? Perquè els alumnes doncs, que potser no tenien classe en aquell moment doncs, venien, miraven, alguns es quedaven. És a dir, vam tenir públic durant una hora, no? Entre curs, entre classes. També hi havia la possibilitat doncs, que ens fessin preguntes durant l'hora de dinar, no? Que ens fessin, que ens preguntessin qui érem, etc. No? Es tractava de fer que els alumnes i el personal pogués entrar en contacte amb els artistes. Preguntar-los què veniu a fer,
La qüestió, j'y reviendrai tout à l'heure pour clore. I era important per parlar del tema de la feina, del treball. No? L'imaginari de molts, l'artista no treballa, no? Precisament produeix. I per mi és molt important establir o fer veure, no, el tema de la feina quotidiana, dels assajos, no, aquella gent que no té un contacte quotidià amb l'art. Alguns professors, doncs, van preguntar, escolti, qui són, no? Ens van dir si podien venir a veure un assaig al gimnàs, o després estudiants, doncs, que entre classes també venien i ens feien preguntes. Va ser, diguéssim, una segona possibilitat de contacte, no? I de trobada. No sé pas si hi ha d'altres... On peut voir ça déjà. Oui, la troisième. Voilà, je dis au passage, ce sont des sculptures de Cédric Le Bon, qui est un artiste toulousain. Les sculptures de Cédric Le Bon, un sculpteur de Tolosa, qui travaille à niveau international. Donc voilà, là on est sur un temps de répétition où le musicien est en surjoue et il y a un élève qui passe. En fait, el músic que toca i un estudiant que passa per allà. No? Et puis, troisième étape, c'était de... I després, la tercera etapa va consistir en mostrar una intervenció amb cinc ballarins, un plàstic i un músic, i durant la pausa de migdia, durant dues hores, el camí entre l'edifici principal i el menjador que està al fons, doncs, allà els alumnes podien assistir, podien veure una petita intervenció improvisada, no? Dansa, música i plàstic. Ce qui avait été aussi un peu ouvert, c'est que hi havia una intervenció plàstica que havia estat feta dans cette cour-là. En fin, ahí hubo una intervenció plàstica en ese patio, aquest pati, una cosa que, de fet, també ho van posar al menjador. Això també permetia posar-nos en contacte, en fi, eren petits cartells amb eslògans. Une création plastique avait été faite pour une es tractava d'una recreació plàstica en una habitació que també va fer que els alumnes es fessin preguntes. Voilà, donc peut-être ce qu'on peut dire de cette intervention là, c'est qu'elle était... Sobre aquesta intervenció, podríem dir que era un desplaçament dels artistes cap a un lloc on a priori no existeix de manera regular aquesta acció artística. De mica en mica es desenvolupa. I el fet que es fes de manera sorprenent, no? Sense anunciar-ho. I en una determinada duració, doncs, va permetre absorbir el primer xoc i, a més, va permetre establir una certa relació, com mínim, amb alguns alumnes i amb algunes persones membres del personal, amb la companyia. No? Voilà, que era una cosa... qui nous a paru intéressante pour ce que ça avait. És una cosa que ens va semblar interessant, no? Perquè va fer moure's coses, no? Dins aquell liceu. Al final, alguns alumnes, materialment, físicament, van voler entrar en aquestes danses i van fer petites improvisacions que van incloure, no? Això, alguns estudiants suficientment valents com per dansar improvisant davant dels seus congèneres, no? Cosa que no és tan òbvia, i bé, van participar directament, no, en aquestes propostes. Je voudrais juste terminer. I voldria acabar, perquè he dit que seria breu, plantejant una qüestió que m'interessa, fa molt de temps. Que és celle du travail. Là, dans ce cadre-là, el tema del treball, no? En aquest cas, ho vam portar a un espai on no era present aquesta representació artística. Moltes vegades també hem fet això al revés. És a dir, portar o fer visible el treball de la companyia. No? I per això, clar, quan estem en un estudi, doncs és complicat, encara que l'estudi, doncs, estigui obert a qui vulgui, però que no tothom ho sap. I el que vam fer va ser fer algunes propostes de treball dans la rue. De moments de treball al carrer. És necessari apropiar, que nosaltres també ens apropiem de l'espai públic, no? Ja que hi treballem, sense que necessàriament vulgui dir que hi ha una representació o una creació d'alguna cosa, no? Com a pràctica, vull dir. Durant dues setmanes
trois fois, je crois. Jo ho fet tres vegades, eh? De prendre l'espace qui est derrière. El que hem fet ha estat, doncs, investir l'espai que hi ha darrere l'escola de música. Y installer notre espace de travail. L'esplanada que hi ha. Et donc, i allà, doncs, hi hem instal·lat el nostre espai de treball. I totes les tardes, durant dues setmanes, la companyia treballa allà i tothom ho pot veure. I és molt interessant, perquè al principi la gent pregunta què passa, a vegades venen a fer-nos preguntes, i després, al cap d'uns dies, i també amb els anys, després de dos o tres anys, la gent doncs sortien de l'alcaldia i deien, mira, mira, ja tornen a estar aquí la companyia assajant. O sigui, i no els sorprenia gens, no? En fi, era com comentar que, mira, ja hi ha, doncs, no sé, el que ven pizzas, o mira, ja està obert Correus, no? Vam acabar esdevenint part del paisatge d'aquella zona, no?, de la ciutat. I per mi és molt important, perquè en un moment determinat això permet integrar no només la proposta, el resultat, l'obra, sinó també la pràctica, la feina que implica l'obra. No? I això, per tant, permet que aquesta pràctica formi part de la feina, doncs, que també pugui fer el flaquer o el responsable de cultura de l'Ajuntament, no? o el carter. I sobre aquest tema del treball, no? De la feina, una observació. Em sembla que en espanyol és el mateix, no? Però treball ve de tripalium, del llatí, no? Que vol dir, en fi, instrument de tortura, no? L'etimologia és interessant, no? Perquè és una paraula que, mica en mica, ha substituït la paraula laborare, que tenia a veure amb les labors, i aquí, de cop en algun moment, hi va haver un canvi, no? De manera, doncs, que, en fi, va adoptar una etimologia que no és neutral, no? I va començar a parlar-se també d'obra, que és l'artesà, doncs, que presenta la seva obra regularment, no? En fi, a mi els temes de vocabulari hi soc molt sensible perquè inconscientment també transmeten una ideologia, no? O una manera de veure les coses. I passa el mateix amb la paraula repetition, assaig, repetició. És el que fem, no?, quan preparem un espectacle. Però, no, la companyia treballa improvisant, no?, cosa que, per definició, no s'assaja abans, no es repeteix abans, no? Per tant, com anomenem aquest moment de treball, de labor? No és un assaig, no és una repetició, és una recreació més aviat. I això té a veure amb el que fan els nens entre classes, no? Que ara, que se'n pot dir, la recreació, el recreo, i bé, té a veure amb l'aspecte festiu, el tema de l'innocència, no?, en el bon sentit del terme, no?, parlaríem d'aquesta cerca del que és l'acció artística. I acabo comentant un tema que ja s'ha comentat abans, no?, que em sembla molt interessant quan parlem d'espai públic. Estic parlant de la distància o de la relació entre la realitat i alguna cosa artificial o triada, no? Quan això esdevé fluid, s'atura, fins i tot. És el que deia l'orador anterior, no? Ensenyava un pòster, una pancarta, i deia, és real, és art. Podem dir el mateix de les intervencions vives de dansa a l'espai públic. Som gent que passa per allà, són ballarins, són gent que passava per allà només. En fi, tenim aquesta espècie de joc que obligatòriament, doncs, fa que ens hàgim de plantejar qüestions bàsiques de sempre, no? Però en tot cas les renovem en l'espai d'avui, en el context d'avui. Parlem de quin és el límit, quina és la relació, què fa l'art, no? És la visió, l'artista, la circumstància, segurament és una miqueta de tot, però bé, plantegem aquestes qüestions de manera, en fi, com deia el senyor Bonin, no? Restablir-les, reinterrogar-les, no? I pel que fa a mi, voldria dir, en fi, la meva opinió respecte al context d'avui. Jo penso que l'espai públic,
se fait i l'art de vegades doncs, es veu envaït o se'l menja la signalèctica, la marca, lo comercial, la publicitat. On disait aussi juste avant moi que també es deia abans que hi ha una gran rapidesa d'absorció dels nous missatges, de recuperació de discursos que artísticament són crítics. Si això ho adopta la publicitat, el món comercial, el nou capitalisme. I jo això ho sento fortament, no? Perquè una de les respostes que jo busco amb la meva feina és anar en direcció oposada del fet que l'espai públic estigui massa ple. No? O sigui, l'espai públic cada vegada té més significat, més signes artístics o comercials, o polítics, o socials, i a mi em sembla que hem perdut una mica el sentit del temps, el sentit del temps que ens permet distanciar-nos, precisament, que ens permet agafar una perspectiva i degustar i no consumir. No? En el meu punt de vista, avui en dia, l'articulació de les qüestions sobre l'art se situen a aquest punt, el temps, la recuperació del temps, en el buit, no? Espais que no estan plens o que no busquem omplir amb significants o amb bellesa o amb relació social. Bé, només volia... Això és de les coses que s'haurien d'utilitzar per omplir aquests buits. No? I bé, això és important per mi en un moment d'acceleració, d'excés d'excés, no? De massa ple aquest espai. L'art segurament l'intenta recuperar perquè és un dels últims espais que hi ha per poder establir una distància amb el flux que se'ns endú i per poder reinstaurar aquest sentit profund i humà de l'art i de la vida. Moltes gràcies.